Molt bon dia, catalans i catalanes. Què us sembla? Com esteu? Avui us porto una recepta molt bona també, com totes les que tinc al meu canal. És una recepta de musclos, uns musclos a la marinera, que es diu habitualment. Ja veureu quins musclos més bons. Deixeu portar-los pel vídeo i veureu que bons que us sortiran aquests musclos. Recordeu que el meu nebot sempre diu: digue'ls aquesta colla que veuen els vídeos, digue'ls que es subscriveixin al canal, que li donin un like i que comparteixin el vídeo. D'aquesta manera podrem treballar més, podrem fer més vídeos i la gent ens veurà més i la gent aprendrà a fer coses, a fer receptes, que no en tenen ni idea de fer receptes, aquesta gent d'avui dia. Doncs vinga, doneu-li el like, subscriviu-vos al canal i vinga, per la recepta. Per començar aquesta recepta necessitem aquí mig vas d'aigua, i això no sabeu pas què és, no? Aquest és un dels primers secrets d'aquesta recepta, o un d'aquells que dic jo, els tips. 7 grams. 7 grams de què? Això és un secret d'un amic japonès que m'ho va dir. Katsuobushi és un peix sec, fermentat, que li dona un sabor molt bo. Jo, per descomptat, el poso a diferents llocs. Aquí, amb els musclos, li dono un molt bon sabor, però senzillament és qüestió d'infusionar-ho i deixar-ho que vagi reposant. Així serveix aquest katsuobushi. Veus? Una miqueta de bullir, parar-ho i que infusioni. Mentrestant, a part, tinc aquí una malla d'aquests musclos. Aquests exactament són mejillones o músculos de França, d'aquests anomenats buixot. Aquí us poso el nom perquè us sapigueu bé, que venen bastant nets i són bastant melosos i molt igualats de pes. Ja una vegada els he netejat bé amb un recipient, hi poso una miqueta de vi, una miqueta de llimona, que hi vagin donant sabor, i vinga, a continuació hi posaré tots els musclos de la malla amb una mica de sal. Ok, i ara els deixaré tapar perquè es facin al vapor. Al mateix temps ja tinc el katsuobushi aquí infusionat i ara reservaré aquest líquid fantàstic que m'ha quedat. Exprimiré ben exprimida el bonito aquest seco, aquest peix sec, perquè tregui tota la substància, i guardaré com oro en paño el líquid, que el faré servir més endavant. Ja veureu que bé, ja veureu quin sabor que hi dona això. Això ho podeu comprar en aquestes tendes asiàtiques especialitzades en menjar asiàtic. I està bé de preu, no patiu, i pot durar bastant de temps. Ja una vegada tinc el peix aquest, el katsuobushi dels pebrots, reservat, ara posaré aquí en una sartén uns allets ben picadets i primer haig de fer, abans de tot, haig de pelar aquests musclos, que això no són musclos, nano, que això són tomàquets, pebrot, que ets un pebrot. A veure, li trec la llavor als tomàquets perquè no em molesti pel mig i res, és qüestió d'aprofitar tots aquests tomàquets, tallar-los, traient-li la llavor, i d'aquesta manera els afegiré més endavant amb els alls.
El tema està en que me quedi simplement el tomàquet sense la llavor. La guardarem per alguna altra cosa. Ara ja podem escalfar una miqueta els allets i una miqueta els tinguem doradets, li posem el tomàquet aquest, que he tallat ben maco, amb una mica de sal i una mica de pebre. I ara deixarem a foc lent que això vagi fent xup-xup, xup-xup. Ja sabeu que el xup-xup és la mare de la ciència. D'aquesta manera segur que ens quedarà un bon menjar. Mireu com està quedant això al cap d'uns minutets. Ja veureu, senyor. Mentrestant, aquests musclos butxet francesos que parlen el català ja els tenim cuits, ja els tenim oberts, i ja podrem aprofitar ara el suc que ens han fet. I mireu, el sofregit aquest de tomàquet i alls ja han passat uns 15-20 minuts, ja el tenim ben cuit, i ara li poso tot el suquet aquest que deia dels musclos. Que bo que quedarà això, mare de Déu senyor! El següent tip que ara farem, aquí tenim una mica de julivert fresc i poso el suc dels musclos, aquells que hi ha el tomàquet i tot plegat, que ha estat bullint uns 3 minutets. Aquí poso un bitxo que piqui una miqueta això, i ara ho puc triturar tot. Per això aquí he tret la llavor, perquè no trobar-la per aquí al mig, perquè aquí queda un suquet més bo. Oiteu, quin suquet que ens està quedant. Ara hi posarem una mica de pebre vermell. D'aquesta manera agafarà més color, més intensitat, barrejarem bé, ben barrejat, i ara aquí és quan ve el següent tip, el tip de la qüestió. Us en recordeu que tenia el katsuobushi reservat? Doncs aquí li posem el katsuobushi, això li dona un sabor que no el trobareu enlloc. Proveu, busqueu el katsuobushi aquest, proveu, ja veureu que bo que quedarà. Ara també és aquest moment que hem de reduir això una miqueta i hem de provar-ho. Si està bo, vinga, músculs endintre. Ja tindrem aquests músculs aquí ben saborits. Si proveu això, veureu que bo que quedarà. I simplement queda empletar-ho. Què, xavals? Què us ha semblat aquesta recepta tan bona, Espero que us agradi, espero que la feu i espero que us gaudiu d'aquesta fantàstica recepta que us he fet. Una recepta de musclos a la marinera. Tant poden ser d'aquests francesos com els catalans. Els catalans del Delta de l'Ebre també són molt bons, fets així. No hi ha pas color entre els 3 o els 4 principals de la Bisbal. Vinga! La via.